estàs? Espero que fantàstic, espero que estiguis tenint un dia fantàstic. Recorda que principalment depèn de tu. Les decisions, què passa amb les decisions? Moltes vegades prenem decisions que no portem a terme, o sigui que no hem acabat de prendre la decisió. Sí? Faré tal cosa i no la faig. Aniré a tal lloc i no ho faig. Ja trucaré i no ho faig. Tiraré endavant aquest projecte i no ho fem. Per quina raó no ho fem? Perquè quan estem parlant en futur ens estem programant per no fer-ho. Llavors, què és determinant perquè puguem portar les nostres decisions endavant? És a dir, que realment prenguem les decisions i actuem en conseqüència amb aquestes decisions, que serà el símptoma de que realment hem pres la decisió, perquè si no actuem realment no hem pres la decisió, simplement ha passat per la nostra ment, però no ha encaixat, la ment subconscient no l'ha agafat com a certa, no hi ha acció, per tant no ho hem integrat. Sí? Puc tenir un company que em diu aniré de viatge a tal lloc, i fa mesos que m'ho diu, i mesos, però com que no fa acció no hi va. I això ens passa a tots. Si m'ha passat a mi, et passa a tu, ens passa a moltíssimes persones. Què es tracta? Molt senzill, perquè si no ens convertim en una persona que no aconsegueix el que volem. Sí? I la nostra ment comença a funcionar d'aquesta manera, té aquest hàbit, no, la nostra pròpia ment no se'ns prenen seriosament. Llavors jo dic faré tal cosa, aniré per tal cosa, portaré aquest projecte endavant, correré aquesta cursa, sí? Coses que necessiten una certa preparació, un cert temps, i no ho portem a terme. I la nostra ment no se'ns pren seriosament, com que ja ho hem fet tantes vegades, què passa? Que quan ho agafa no se'ns creu, ella mateixa aquí dintre nostra, i hi ha la nostra ment subconscient que no se'ns creu, i llavors no fa res per ajudar-nos a aconseguir aquests objectius. Què es tracta? Importantíssim. Acció contundent immediata. Quan prenguis una decisió, actua immediatament i actua contundentment. Què significa això? Significa que si jo he pres la decisió de córrer una marató, en el moment que ho penso i dic córrer una marató, avui mateix he de fer una acció en aquesta direcció, en direcció a aquest objectiu. Per quina raó? Per convèncer la meva ment subconscient, perquè se'm prengui en sèrio, perquè entengui que sí que he pres aquesta decisió. Quan actuem, això és un impacte contundent, sí? Contundent per la nostra ment, pel nostre estat, i ha de ser immediat, ha de ser avui mateix. És a dir, si jo dic avui corro una marató, pot ser l'any que ve, què faig? M'inscric a aquesta marató, surto a córrer, em vaig a comprar unes bambes, començo a fer alguna cosa avui mateix, en el moment que prenc la decisió. Sí? Estudiaré tal cosa, m'inscric, començo a buscar informació, faré tal cosa, tal projecte, faig una trucada, planifico, faig un guió. És a dir, hem de portar una acció que és contundent per la nostra ment i pel nostre estat intern i que sigui immediat. És a dir, un moment hem pres la decisió i ja portem a terme aquesta acció. Una acció contundent immediata, perquè si no ho fem així, aquestes coses van quedant amb un calaix, amb una idea, amb un racó, i no portem a les coses a terme. No, ho anem posposant. Recorda, si avui has pres una decisió, només saps si l'has pres realment si has actuat. Si no has actuat, no l'has pres encara. I pot ser que faci un any que t'estiguis dient que deixaràs aquest hàbit, que escriuràs el llibre, que faràs aquest treball, que faràs aquest projecte, que faràs aquest viatge, etc. Però com ho canviem? Doncs el moment que tu tornis a recordar, el moment que diguis ho decideixo, és acció contundent, immediata. Actua amb la única direcció del teu objectiu, del teu propòsit, ara mateix. I canviarà el teu estat intern, canviarà la teva manera de pensar i sentir-te respecte a aquest objectiu, i recorda que qualsevol camí comença amb un primer pas, per llarg que sigui, encara que no veiem al final, hem de veure i fer el primer pas. Acció contundent immediata. O sigui, si prens una decisió per saber si realment l'has pres, ho pots avaluar, ho pots mesurar, pots medir veient si has actuat immediatament i contundentment. I contundent no em refereixo a que tingui una força extraordinària a nivell físic. Em refereixo que el fet d'actuar immediatament té una contundència dintre la nostra ment i dintre el nostre estat, perquè aquí hi ha hagut un canvi. És a dir, si avui dic vaig per aquest projecte i ara faig una acció en el moment que acabo aquest vídeo, paro, apreto pausa i actuo, faig aquella trucada, faig una acció en direcció a l'objectiu,
aquí dintre hi ha un canvi. O sigui que si et vas posposant alguna cosa, algun objectiu, alguna fita, no ho assoliràs. Només ho assoliràs si actues immediatament. Sí? Acció contundent immediata. Recorda que ets el que fas cada dia. No el que saps no et porta enlloc. El que et condueix a on vols estar és el que fas.